La Sandra ha decidit anar al metge perquè el Marc té febre i molts mocs. La infermera el visita, li dona diferents consells per fer-li baixar la temperatura i afegeix una última recomanació. Em donaràs el teu mail, vale? I et prescriuré una pàgina que t'explica tot això, de com tenir cura quan el nen té febre. De totes maneres, també et prescriuré un enllaç, que és un tutorial que li diem nosaltres, que és un vídeo de com fer-li la higiene al nen. També et diu com fer-li el rentadets de suero fisiològica en el cas que té mocs. Per netejar el nas, si els nens tenen mucositat, també es fa servir el suero i una jeringa petita d'un centímetre. Vídeos com aquest són l'aposta del nou portal Infermera Virtual, que vol que la informació arribi al pacient de manera clara i atractiva i que pugui consultar-la sempre que ho necessiti. Al ciutadà, de vegades a la consulta, li expliquem moltíssimes coses, però és quan està a casa, quan està tranquil, quan ell vol, quan ell necessita, quan està en companyia d'aquell familiar que li pot ajudar a entendre aquella informació, que realment pot reflexionar, pot realment fer aquest procés d'aprenentatge fonamental per poder tenir un canvi, en aquest cas, de conducta, i amb estils de vida saludables això és molt important. Al darrere d'aquest portal hi ha el Col·legi d'Infermeres de Barcelona. Durant més de 8 anys han treballat per crear la pàgina i tots els seus continguts. Hi podeu trobar consells organitzats segons les diferents etapes de la vida i també per problemes de salut. Assessorament, per exemple, per dissenyar-se l'alimentació durant les fases de l'embaràs. Explicacions sobre com administrar la insulina a una persona diabètica, també recomanacions per deixar de fumar i consells per si esteu pensant marxar de viatge. Tots els continguts estan avalats per professionals de la salut que en revisen la informació. No hi trobareu una consulta directa per resoldre els vostres casos particulars, però sí que podeu fer-los arribar a través de Facebook i Twitter perquè puguin incorporar nous temes al portal. Infermera Virtual no vol substituir la consulta mèdica, sinó ser un complement a l'atenció primària.